Hola a tots i totes i benvinguts un dia més a Fem Esport. Avui, com cada dimarts, anem a analitzar tot el que ha ocorregut en el bàsquet de la nostra comarca, en el bàsquet tant de l'Units pel Bàsquet Gandia, com del Club Bàsquet Carnes Oliva, com del Xeraco, del Tavernes Winó, perquè este cap de setmana descansava i no jugava ningun tipus de jornada. Destaca, sobretot, eixa primera derrota de l'Units pel Bàsquet Gandia en la segona fase, front a la que podem anomenar ja la seua bèstia negra, equip contra el que encara no ha aconseguit guanyar en tota la temporada, el Nou Bàsquet Paterna. Així, pues, ho analitzem tot així, en Fem Esport. I ahí tenen imatges del partit que enfrontava l'Àngels Vision Units pel Bàsquet Gandia front al Nou Bàsquet Paterna d'este mateix cap de setmana. El resultat, al final, derrota una vegada més dels de Alejandro Mesa, tercera consecutiva front a este equip esta temporada. El resultat, 76-72 per a un Nou Bàsquet Paterna que li ha llevat el caràcter d'imbatibilitat a l'Units pel Bàsquet Gandia. Destacar, evidentment, al gran crac, a la gran estrella del Paterna, que una vegada més, gràcies al seu joc, va aconseguir que els paterneros aconseguiren la victòria. No és un altre que Carlos Cerdán, que va jugar pràcticament els 40 minuts de partit i res més que 35 punts, 8 rebots, 2 assistències i 42 de valoració. Una autèntica barbaritat per a l'estrella del Paterna que, sense més lluny, porta més de 20 punts de mitja per partit en el que portem de temporada. És una autèntica bestialitat que va provocar precisament que l'Units pel Bàsquet Gandia perdera el seu partit. També és de veres que l'inici de l'encontre va ser molt roïm per als gandians. Van començar en un quart de 28-14 per al Paterna i, a pesar d'això, l'Units pel Bàsquet Gandia va aconseguir remuntar i, al principi de l'últim quart, inclús va anar per davant quan sols faltaven 5 minuts de partit. Quan quedaven estos 5 minuts, l'Units pel Bàsquet Gandia anava guanyant de 1, 64-65. Però males decisions preses en estos precisament últims 5 minuts decisius van provocar la derrota primera de la segona fase de l'Units pel Bàsquet Gandia. Entre els gandians van destacar, com és habitual, Alejandro Vera amb 20 punts i 22 de valoració. També Joan Hernández amb 14 punts, 7 de valoració, això sí, i els 11 punts d'Alejandro Terrades. Sentim, si els sembla, l'anàlisi de partit que feia Alejandro Mesa al finalitzar l'encontre. Bueno, hoy nos hemos sabido rehacer de un pésimo inicio, donde no encontramos las sensaciones que buscábamos, no jugamos con demasiada facilidad. La segunda parte hemos estado mucho mejor, más concentrado, hemos castigado sus puntos débiles, pero cuando lo teníamos para matar al rival, la mala toma de decisiones del final, de dos tres acciones seguidas, hace que esta vez caiga cruz. En Murcia nos cayó cara, esta vez nos ha dado a perder, pues a rehacernos y hacer un buen partido contra Jaén la semana que viene en casa. Una de les dades positives, si podem trobar alguna, és que precisament se li va fer front a un dels grans rivals de l'Units pel Bàsquet Gandia, com és el Nou Bàsquet Paterna. Fins i tot, com dèiem, a falta de 5 minuts, el conjunt gandià inclús va poder posar-se per davant 64-65, però el final de l'encontre, amb un parcial per a els paterneros de 12-7, va provocar eixa derrota de l'Units pel Bàsquet Gandia. Així l'analitzava el màxim anotador de l'Units pel Bàsquet Gandia, Alejandro Vera. Primero, gracias por el apoyo de los que se han desplazado aquí. Y bueno, sobre el partido, un partido con un primer cuarto muy duro, en el que no hemos sabido frenar su capacidad ofensiva, que era muy grande. Y nada, al final hemos sacado de carácter el resto del partido y bueno, cuando llegas a los finales apretados son unos pequeños detalles los que te dan la victoria, pero pregunta si puede pasar cualquier cosa. Al final hemos tomado un par de malas decisiones que nos han lastrado y bueno, a seguir trabajando que no queda otra y el próximo día os esperamos a todos en el pabellón de la tía y vamos a darlo todo, así que espero veros ahí. Precisament esta primera derrota de la segona fase ha provocat que l'Units pel Bàsquet Gandia perga aquesta segona posició en la que estava posicionat fa tan sols una setmana. L'únic equip
que porta encara el caràcter d'imbatut és el Club Bàsquet Jairis, o el Ozono Global Jairis, que porta 3 victòries i 0 derrotes. Precisament, és el proper rival d'esta setmana en el pavelló municipal del Poliesportiu de Gandia. Segon classificat, el rival d'esta setmana, amb 2 victòries i una derrota, les mateixes que l'Units pel Bàsquet, que l'UCA Múrcia, o que el Bàsquet Gíria, el Refitel Bàsquet Gíria, de Víctor Rubio. Recordem que el partit d'esta setmana, com acabe de dir, serà el dissabte a les 7:30 de la vesprada contra l'Ozono Global Jairis. Ahí ho tenen, el dissabte dia 19 a les 7:30 de la vesprada en el pavelló municipal del Poliesportiu de Gandia. I després d'este pla setmanal, on van entrenar ahir, on estan entrenant avui, i també faran lo propi dijous i divendres, l'Units pel Bàsquet Gandia necessita més que mai la presència de tots els aficionats i aficionades en el pavelló municipal del Poliesportiu de Gandia. A més, des de la direcció del club de l'Units pel Bàsquet Gandia han organitzat per al proper dissabte una autèntica festa del bàsquet, amb música, amb xarangues, amb sorpreses, amb regals per al públic i, evidentment, amb un partit d'altíssima altura, de gran altura, entre l'Units pel Bàsquet Gandia i el Lidl, i el líder, el Ozono Global Jairis. La única forma de guanyar al líder és amb la presència, evidentment, de tota l'afició, que segur no fallarà este dissabte a les 7:30 de la vesprada al pavelló municipal del Poliesportiu de Gandia. I este cap de setmana s'han viscut també més partits entre els equips de la comarca de la Safor. Un, això sí, ha descansat, és el Club Bàsquet Tavernes de la Valldigna, que este cap de setmana tenia descans i, per tant, bueno, una jornada menys per a poder arribar al final de la competició amb el 100% d'energies. Els altres dos sí que han competit, a més, amb 2 victòries molt, molt avultades. El Club Bàsquet Oliva Carnes Oliva guanyava 80-54 front al Club Bàsquet Benidorm en un grandíssim partit per als d'Òscar Roca, que esta vegada sí, i després de la derrota de la setmana passada, aconseguien fer un gran joc en equip, oblidar-se de les individualitats i portar una nova victòria al pavelló municipal del Poliesportiu d'Oliva. Esta era una de les grans victòries, l'altra la d'un Xeraco que ja ens té més que acostumats a entregar-nos victòria rere victòria. La d'esta setmana ha sigut front al Club Bàsquet Joventut d'Alcoi per 45-74. Una grandíssima victòria per a seguir amb el casiller a 0 de derrotes esta temporada i continuar somiant, evidentment, amb l'ascens per al Xeraco Bàsquet Club. Sentim el que feia de capità este cap de setmana, sentim a Jordi Esteban. Bueno, tercer partit de la segona volta de la Lliga, una nova victòria per 45-74 en Alcoi, front un equip que té molt bons jugadors, molt exigent físicament, i el que hem superat va ser una primera part molt potent, i la segona part s'ha relaxat un poquet, però bueno, estem en una dinàmica molt bona, els partits estem donant un pas més com aquí, i estem fetant aquesta segona volta amb molt bones sensacions. Amb un Xeraco. I esta mateixa setmana es disputa en la Comunitat Valenciana, una vegada més, la Setmana Ciclista Volta a la Comunitat Valenciana de Fèmines, qui portarà a les millors ciclistes de tot el món, així, a la nostra comunitat, en esta 6ª edició de, com dèiem, la Volta a la Comunitat Valenciana de Ciclisme per a Fèmines. Seran 175 corredores de tot el món, en concret, de 25 equips, de 12 nacionalitats diferents. Crida l'atenció la participació de grandíssimes ciclistes, com de la guanyadora de l'última edició, la danesa Cecil Ultrup Ludwig, també va guanyar la britànica Hannah Barnes, que va guanyar en 2018, o l'alemana Clara Koppenburg, que va guanyar en l'edició del 2019. I la millor ciclista del món i actual campiona, la holandesa Annemiek van Vleuten, que també estarà un any més així, en esta ciclista de la Comunitat Valenciana. I a nosaltres, quan ens tocarà? Este mateix dijous. El dijous serà el moment de l'etapa que començarà al voltant de la 1:30
del migdia de la vesprada des de Tavernes de la Valldigna i que arribarà a la ciutat de Gandia, en concret a l'Avinguda República Argentina, per arribar a meta al voltant de les 4 de la vesprada. Sentim a la regidora d'Esports de l'Ajuntament de Gandia, a Lídia Morant. I bueno, anem a presentar-vos pues, una vegada més aquesta edició que té com a eix central la ciutat de Gandia. És una volta ciclista que pues, va per les diferents províncies de la Comunitat Valenciana, té diferents etapes i la primera d'elles serà el dia 10 de febrer, dijous. L'etapa serà Tavernes-Gandia, tindrà arribada en Gandia, de manera que pues, acollirem la primera de les arribades d'esta prova a la nostra ciutat, a la República Argentina, com en edicions passades, i pues, com sempre acollirem a les millors ciclistes del món, ja que és una prova d'alt nivell, on tenim els millors equips. Després d'això Rubén ens donarà un poc més d'informació específica. Per la seva banda també parlava en esta roda de premsa de presentació el president del Club de Ciclisme Escapada i organitzador d'esta volta ciclista, el que ja sentim, al Olímpic, Rubén Donet. Amb una participació de 25 equips, de 12 nacionalitats diferents, 19 d'ells estrangers, i 6 són espanyols. Dels 25 equips, 13 són de la màxima categoria, els denominats World Tour, formant un pilot de 175 corredores, el màxim permès per la UCI en categoria professional. Volem destacar la participació de les espanyoles Anne Sant Esteban, del Bike Exchange, a Mavi García, de l'UAE, equips World Tour, i a les valencianes Alba Teruel de Benigànim, del Vizcaya Durango, Sofia Rodríguez, d'on tenien, Vizcaya Durango, Paula Soler, de Bèlgida, de l'equip Eneicat, i Sandra Alonso, de Torrevieja, del Ceracicit WNT. També volem destacar la participació de 4 de les 5 guanyadores anteriors. Això vol dir que totes les corredores que venen volen repetir. I fins així un nou Fem Esport. Estem com cada dimarts amb vostès explicant-los tota l'actualitat del bàsquet i avui també del ciclisme. Demà és dimecres i com cada dimecres seguim amb aquesta sèrie d'entrevistes per el 75 aniversari a persones molt relacionades amb el club de futbol Gandia. Demà és el torn del mític i del que té més competicions lligueres amb la samarreta blanquiblava. És el moment del golejador, de Marcos Estruc. Molt bona vesprada, disfruten del dia i ens vegem demà.